Sant Ardúries, Tocamelons. Avui farem una classe que parlarem una mica d'unes tècniques de la guitarra elèctrica, que són el bending i el vibrato, que són molt importants a l'hora de saber tocar bé un solo, sobretot els solos que tenen notes llargues i a les que els hem de donar color. Jo estic en un procés que n'estic aprenent i em falta molt, però crec que ja a aquestes alçades us podria ensenyar una miqueta de què va la cosa, i a partir d'aquí també en podeu aprendre de mestres com el senyor Bay, el senyor Zakk Wylde, o un ídol particular que tinc jo que es diu Marcus Lavendel, que podeu trobar tots en el YouTube i varis. I el Gary Moore també, una mica. També aquest vídeo, sí, exacte. També volíem fer-lo una mica en tribut al senyor Gary Moore. Si els més agosarats haureu vist que és una espècie de versió del seu estil Still Got the Blues, i per tant també m'agradaria fer-li una mica de tribut amb aquest vídeo, en el que us volem ensenyar, bàsicament, això, a com aconseguir tenir un bon vibrato. Molt bé, doncs comencem amb el vibrato. El vibrato és una tècnica que podem fer amb un instrument com la guitarra elèctrica. No tots els instruments ens permeten fer això, i això és molt bo perquè ens permet donar, diguéssim, molt color a les notes aquestes llargues, o fins i tot curtes, a les que li podem donar encara molta més potència. És important, quan vibrem una nota, que ho fem sempre des del canell. Un dels errors que cometem tots els principiants, i que jo també vaig cometre en el seu moment i vaig haver de canviar la manera de tocar amb aquesta tècnica, és que moltes vegades intentem fer la força només amb els dits, i movem només amb els dits la corda per aconseguir d'aquesta manera que vibri. Si ho podem fer des de la muñeca i utilitzant, diguéssim, tot el braç, com es diu muñeca en català? Doncs, des del canell, i utilitzar la força de tot el braç, podrem aconseguir tenir un vibrato molt més controlat i d'alguna manera també ajustar-lo al temps que ens interessi de fer-lo. Si volem que sigui més curt, o sigui, un temps més curt i més ràpid, ara sí que pots aprovar. Doncs ho farem així, com us deia, aquest moviment on fem servir tot el braç, o una mica més ràpid. I en aquest cas també parlar de, diguéssim, la tècnica del bending, que és exactament la mateixa. El moviment ve a ser el mateix. Què passa? Que amb el vibrato, d'alguna manera, vibrem i pugem una mica la nota, i amb el bend el que fem és, amb la mateixa tècnica, arrastrar una nota, en aquest cas anem a buscar aquesta, i aquí també podem fer servir aquesta tècnica. Veureu que això us costarà més, i que si intentem fer-ho amb els dits, com deia abans, que no s'ha de fer, allò així, tindrem un control menor, i quan aixequem, fer-ho només amb els dits no tindrem prou força com per poder vibrar aquesta nota. Després, temes del vibrato. Si volem un vibrato que només abarqui aquesta nota, doncs la mateixa nota que toquem, en aquest cas, per exemple, un si, això que deia, podem fer-ho més ràpid o més lent. Intentem mantenir també el tempo del vibrato, això ens ajudarà a mantenir el ritme de la cançó. I si volem fer un vibrato que abarqui més nota, o sigui, més notes, en aquest cas les notes que tenim més amunt en la guitarra, haurem de controlar sobre quina escala estem improvisant. Per exemple, si estem en l'escala de mi menor, tenim que la nota del si, després ens ve un do.
val? I si volem fer un vibrato d'aquesta escala que faci alguna cosa així, podem fer-ho així. Val? Si en aquest cas estiguéssim en l'escala de mi major, la nota següent seria aquesta, val? El do sostingut. O sigui que hauríem de fer l'exercici d'abans. Val? I així, en aquest tipus de vibrato, diguéssim, on ens movem més, doncs hem de controlar exactament a quina nota estem aixecant el vent. En aquest cas el primer vent era de mig to, o sigui, anàvem a buscar aquesta nota, vale? I fem així. I el segon vent és d'un to sencer. Vale? Ja per últim m'agradaria també comentar, diguéssim, que també hi ha altres tècniques de vibrar les notes de la guitarra. Una que és més similar a la clàssica, que seria anant en horitzontal, o sigui, podem fer així. Vale? Aquest vibrato notareu que és menys fort que l'altre. Però també que es pot fer servir. I després hi ha una tècnica d'un vibrato circular que podeu veure perfectament amb en Bay o amb en Zakk Wylde i que a mi directament doncs no em surt, o sigui que tampoc el faríem. En qualsevol cas, el vent que es fa, que s'utilitza en vertical és el més utilitzat en gran part dels casos en què s'utilitza aquesta tècnica. Vale? Que està bé, no? Bueno, va, sí, va. Toca-me-la, eh? No. Espera. I ara ja només em tindria que centrar... M'acabo de dir-la i sí. Que bo! Un d'ells? Oye!